Jo sóc molt difícil d'enfadar. A veure, És tu queda't calvo. Una de les... Tu queda't calvo i ja veuràs com comences a enfadar-te més ràpidament. Sí que és veritat que els calvos teniu més ràbia, teniu això de... Alguna correlació ja. Com aquesta ràbia interior. El primer que escoltem de qualsevol frase és que creiem que ens estàs dient calvo. Clar. Perdona, quina hora és? L'hora del calvo, L'hora del calvo! Té un plat. No hi ha ictus, tio, és igual. Què t'ha dit? Això sí ho pots tallar. No. Aplauso perquè ho puguis tallar fàcil. Deixaré tot això i quedaràs com un imbècil. Doncs ha sigut Sant Joan. Què vols començar? Tu explicant el teu Sant Joan? Sí, o és jo una cosa que explicant podríem el meu Sant coordinar Joan? molt fàcilment abans de venir, però ens Sí, agrada però- com coordinar-ho live, Clar. en antena. Pues... Està bé, Comença una tu. mica de naturalitat, no? Comença tu, vinga. Doncs mira, jo he celebrat aquest Sant Joan amb els meus col·leguis, els meus amics. No, és menester. És És una menester. festa amb molt de col·leguis, no... Sí, no és tan familiar No és com tan altres familiar. festes. El Nadal sí que és família, aquesta és més de col·leguis. Llavors, va passar el que em passa sempre quan estic rodejat d'amics. Que em passen dues coses. Que ets feliç? La primera, soc feliç, perquè estic amb amics i els estimo. La segona, m'agafa una crisi d'identitat perquè estic rodejat de persones que tenen un treball fixe i amb projecció professional. Avui a la feina parlàvem exactament del mateix, tio. De la gent dient, no m'agrada reunir-me... Apropa't més al micròfon. No m'agrada ajuntar-me 6 capítols. amb els meus amics perquè tots tenen una feina que els flipa i en futur i estan pensant en comprar-se una casa. I això m'ho ha dit un xaval de 24 anys. Va dir, sí, tu és esperant. Però que a part que treballava amb tu, Sí, doncs és enginyer, no, aquest senyor? però molt júnior i la nostra feina és bastant... És enginyer, o sigui, Sí. vull dir, aquest xaval, Per això dic que és transversal, aquest dilema és transversal. mirant això, que també, com has dit tu, li passa a altra gent, és transversal, jo crec que tinc una idea de crear un màster, de fer un màster. De quants cursos estaríem parlant? Del que et dongui la gana. Sí, al final és fer màster. És fer un màster per fer un màster. Vull un ratet més de vida universitària. Exacte, aquí s'hi pot ajuntar la gent que creativament i econòmicament no està a gust amb la seva empresa, la crisi dels 30, gent que està buscant parella, gent que acaba la carrera, gent que no sap fer la seva vida, tot aquest cúmul. Acabes de dir tothom, bàsicament. Tot aquest cúmul pot fer un màster de fer un màster. Perfecte. Com funciona això? Sí, explica'm, sisplau. No faré més preguntes, explica'm. Al final t'acabaràs apuntant, Té tota la pinta. És car? No. Vale. Pues, Menys que un màster normal. compta amb les meves... Clar. Per fer un màster, tu selecciones què vols fer, de què vols tractar i les hores que vols tractar. Vale? Llavors hi ha un campus virtual on s'ajunta tota aquesta gent que he dit i allà comenten el que estan fent. Per exemple, jo estic fent un màster sobre com està afectant el racisme, la xenofòbia, el masclisme, la homofòbia globalment. Vale. I per això he passat 500 hores a Twitter. Més que un màster sembla com el treball final de màster, Sí, no? és com una cosa concreta, cadascú s'ho fa. Per què serveix això? Et preguntaràs. Si tu estàs amb una persona que no coneixes i llavors aquella persona et diu i tu què fas? La pregunteta, no? Clar, sempre sap com greu... Ara, últimament, sap com greu no tenir estudis superiors, no? Amb això ho resolem. Bueno, o que potser màster en- no li vols dir de què treballes o quina és la teva afició perquè et sents com vulnerable perquè no t'agraden en realitat. En canvi, amb el màster, de fer un màster... Però que et pregunten, i tu què ets? Clar. I aquí ja seu Jo que ara estic xerrem, fent el porta't un màster whisky. de fer un màster sobre les petxines marines perquè no, i li pegues la teva xapa que t'interessa a tu. Per preguntar, o sigui, Ah, m'has preguntat tu. Exacte, ara et pego la meva xapa. Ara te fots. Ah. M'agrada. Llavors, això no té preu. El que sí que té preu és el màster que val 1.500 euros, ¿vale? Vale. Poc, em sembla. 1.500 euros? A canvi de poder donar la xapa. A mi és que donar la xapa m'agrada molt. Clar. Pues 1.500 euros, jo què sé. Parts positives de tindre el màster de fer un màster. Els divendres... Perquè la titulació seria màster de fer un màster. Màster de fer un màster.
I llavors ja en lletra petita... notació pues, al teu títol, el que tu vulguis. Però un màster de fer un màster és... Màster de fer un màster. Vale. Sí. MDM, com seria? MDFM. MDFM. Un seria. MDFM. Que és com una droga de disseny una mica. Què concepte aquest tio? Que no sé si és drogadicte o té un màster. A tots dos els encanta donar la xapa. Exacte. I llavors, per què serveix? Quines són les parts positives? Doncs pots quedar els divendres amb la gent que fa el màster per fer unes birres, que és en realitat pel que serveix fer un màster. La vida universitària. Els divendres, És els així. dijous, És el així. dimarts no vas perquè el dilluns vas sortir. I costa menys que un màster normal. Sí, no gaire. 1.500, pocs màsters hi ha per 1.500. Exacte. Saps si és títol oficial? La Generalitat ajuda? No. Parts negatives. No és un màster oficial del Blanquerna. Per tant, no podràs acabar enxufat a una empresa que abans votava a Convergència i Unió. Ja, no poden fer enxufat-hi. Malament aquí. Bueno, però tot l'anterior segueix sent molt positiu i crec que compensa. Clar, tots hem passat per una etapa de no saber què fer. Mira, aquí tens un màster. Jo tinc un màster que no he aplicat per res mai. Jo tinc un postgrau i un màster. I aquí estem. I vull fer un altre. Pocos me parecen. Pocos me parecen. Què més ha passat aquesta setmana fria, et preguntaràs? Què més? El Trump l'ha liat. Da igual cuando leas esto. Exacte. Secció política, vinga. Secció política. Movem-nos una mica, que sàpiga la gent de quin peu calcem. La OTAN ha fet un acord. Ens agrada o no? No. Jo dic bu! Bu a la OTAN. Vale. Bum! Si em fan argumentar, exacte. diré... No, OTAN. Fa peste, OTAN, clar. Oligo algo. Perquè a l'Aznar li agradava, per tant a mi no. Clar, són rics. Són rics. És un argument que faig servir per moltes coses. Són rics. Si una cosa està bé o malament és si els agrada a la gent massa rica. Exacte. La OTAN, rics. Llavors la OTAN ha fet un acord per la qual els països que estan a la OTAN invertirien un 5% en defensa del seu PIB. Menys Espanya. Ho vaig veure, en Perro va dir. Va dir, jo un 2,1%. 2,1. 2,1. Ni la meitat. 2,1. Ni la meitat, però segons el Trump ha dit, mira, noi, mira, noi, no? Com una mica el gegant. No, fes-ho. En català. Sí. Jo el que crec és com de Vic, una mica de cop i volta. De moment, sí, o l'Albiol. Us faré pagar el doble. No pagareu el que els altres i crec que és injust, i llavors Espanya haurà d'acabar pagant el doble. I like Spain. Però l'has fet superbé, m'ha agradat bastant. Gràcies. Sobretot la gesticulació, o sigui, la veu, bueno, és que és en català. Però la gesticulació, on point. Jo crec que com esforçant-se una mica, suant. Sí, m'ha molat. I llavors, clar, aquí estan una mica cagats la gent que viu aquí, en el nostre país, Espanya. El nostre país, Espanya. Rics! Pacudor. Són rics! En Trump ha dit que we're working very good i el PIB good. O sigui, cuidado, Exacte. En Perro ha sortit reforçat d'aquí. I tinc dos solucions. Que una és donar-li la raó al Trump i invertir en defensa, però que sigui defensa contra les artes oscures. Em sembla bé. Vale? Que últimament hi ha molta brujita, molt de xaman, i t'has defensat això, Gastarem el 5% del PIB, però cadascú li donaran una carta de Hogwarts i una vareta. I pots trucar un cop a l'any a la Sakura. Hòstia, estàs mesclant otakus amb Potterheads, De tot, per què no? Jo crec que si te veia algun mago xungo, la Sakura se'l carrega. Easy. L'altra opció és donar-li la raó al Trump, no donar-li la raó al Trump, vale? I dir que un huevo, que no volem gastar el 5%, però quan vingui... Gastarem el 7, pam. Bimba! Ara què? Ara que tonto, toma, on fotràs tants diners, ara què? Què comprem aquí? La barca de Lego militar. Tunejant-li, ficant-li con pegatines guapes. No gastar el 5% com diu ell, però quan vingui a venjar-se... Senyor Trump.
las pegatinas guapas han hecho que todos nuestros aviones sean muy localizables por los sistemas de defensa. Hemos perdido muchas unidades, señor Trump. S'ha destrossat. Very guapo, very guapo. Very guapo, Jo sí que no faig indeed. bones imitacions. Indeed very guapo. I llavors, quan vingui a venjar-se, dir-li que això no és Espanya, que és Mèxic. Vale? Ens comprem tots un gorro mexicà No cal ni i li fingir gaire. fem gaslight tot el rato amb què s'ha equivocat de país. Com que és d'Estats Units, no sap molt bé on està Espanya. Ell sempre havia pensat que Espanya era el capital de Mèxic. Exacte. I llavors ell creurà que està equivocat. O viceversa, no? Per fer-ho Spain. més realista, li podem cantar corridos mentre va visitar la valla de... Com es diu? La valla de Melilla. I li diem que és el muro de Mèxic, que ha construït ell. Solucionat. I a menjar uns burritos en algun Tex-Mex. I fet. Bien. I ja ho tindríem. Ándale, señor presidente. I això és el que ha passat aquesta setmana. Que m'ha passat a mi? No. Ens ha passat a tots. I està per passar-nos. Oi. Pues molt bé, Albert, secció curteta i al peu. Ara vaig jo amb què m'ha passat a mi aquesta setmana. No hi ha tant, jo crec que no n'hi ha tant. Vale? Què m'ha passat a mi aquesta setmana? Quantes coses hauré de tallar? Bueno, és que han passat moltes coses. Ha sigut el meu aniversari, bueno, vaig celebrar el meu No, un aniversari altre cop, el teu aniversari no. i he celebrat Sant Joan. I he celebrat perquè en el mateix mes tots els meus col·legues són Géminis. Sí, els millors. De cop i volta, Ara, no? Sí. Perquè després la gent... Oh, Géminis. No, calla't la boca, calla't. Els meus col·legues són Géminis. Ets brujita, tu també. Una mica sí. Sí, Vaig estar arrel del nostre Ets una mica reel de l'altre brujita. dia. No gaire. Però a la vegada no m'agrada que diguin la gent del teu grup sou dolents. Dic, ta puta mare és dolenta, saps? O sigui, no t'agrada el futbol però ets del Barça. No m'agrada, exacte, no m'agrada la xenofòbia per signe del zodíac, no m'agrada. T'acabes d'apropiar la xenofòbia sent Géminis, no? Una mica així, és com... Sí. No. Cadascú té les Sí, opressions, és- les opressions que té. Jo no sóc negre, però sóc Géminis. Sí, doncs sí, tinc molts amics Que hi ha són coses negres. que puc empatitzar. Mira, doncs, amb els amics que anava a parlar són negres. Ah, Els meus col·legues que fem aniversari tots al juny i tots el celebrem i tal, són Ahà. trigèmins i són negres tots tres. trigèmins. És que lo poc racista que has de ser per tenir tres amics trigèmins, Què és trigèmin? gemelos, mellizos, trillizos. Ah, trillizos és... són tres bessons. Sí. I tots han fet els aniversaris a vegada i tal, doncs què ha passat? Pues que 1, 2, Un 3... que he baixat al poble. Els tres trigèmins... Perdó. sí, algú li haurà cantat segur. Vale. I ara tu també. És el que hi ha. Ja tenen prou opressions. Més. Perquè a sobre els suprimeixis per trigèmins i géminis. Trigèminis. Que facin un màster. Sí. Haver estudiat. Sí, com si he baixat al poble. I què passa quan baixo al poble? Que recordo que em diuen el de Barna. Vale? Clar. Soc- Veu de Barna! Per ell veu soc de Barna. un modern de Barna. I et dic les raons per les que la És que gent ets una del mica meu bastant poble de Barna. Tu. em considera modern de Barcelona. És que ets- Raons per les que m'han dit. Literalment ets Modern de modern Barcelona. Sí, estic Per d'acord. quina raó diries tu que soc modern de Barcelona? El bigoti de barceloní? És de barceloní. Sí. Va. Si tu dius, La forma de vestir, vaig amb barba ara. una mica moderneta. No val dir portes bigoti de modern, roba de modern i actitud de modern. Què és? Bueno, és que sí. Què és? Mira, portes a vegades uns pantalons de traje Sí. abotonats? No. Sí. No, sí. Que són bastant de moderns. Vale. Vale. Pues mira, estàs d'acord amb els meus col·legues del poble que Sí. una de les raons per la que em diuen modern de Barna és per puntar algun tipus de pantaló que no sigui o pitillo o pantaló de bàsquet hipster. Vale? Aquestes són com les dues opcions acceptables a Malgrat de Mar. Segona raó per la que m'han Unes dit... sabates també bastant de modern. No sé jo. Segona raó per la que m'han dit modern de Barcelona a Malgrat. Per portar gorra. El que ells no tenen en compte És que ets calb. és que sóc calvo. Clar. No és per Però modernó. hi ha gorres i gorres. Vale, doncs jo porto una gorra que em cobreix del sol i porta la gorra sense descansar un sol dia des del 2012, tranquil·lament. Descansa menys que la xaqueta d'un guàrdia, que diuen. I tercera raó, per portar tote bag. Vale. Ok. T'ho compro una mica, que és Sí. per portar tote bag. Amb aquest anell i la cadena que portes... No porto cadena. No portes cadena? No porto cap cadena. Ah, vale. Pues l'anell només. Efecto Mandela, no? Sí, Aquí? sí, una mica. Amb l'anell pot ser o
o kinky. O un mafiós italià És un regal del meu cumple. de... M'he fixat que és nou, és molt xulo, Gràcies. però és de modern. Me l'ha regalat el meu pare, que no és És un model. molt guai, m'agrada molt. Com de pagar pallisses una mica. Una mica. Ell? Per defensar-se de la gent que em diu modern de Barna. El tote bag, vale, sí, és una mica de modern de Barna, però el que jo no entenc és com els meus col·legues poden anar sense cap mena de bossa anant amb pantalons de xandall. O sigui, amb pantalons de bàsquet. Han de portar tots els utensilis que portin. No ho sé, a on. Res, doncs això. Què més m'ha passat quan he baixat al Una poble? broma de que es fiquen coses al cul. Que no sé on t'ho porten. No sé on ho porten. I això ho has extrapolat tu. Tenen a la bolsa escrotal, són com koalas. Podria ser. Pues ho porten així. Tenen com si fossin marsupials. O a les carrilleres, Les no? carrilles, com un Les hàmster, carrilles. no? No sé, unes claus... Que asco, Uf. Amb el grat, què m'ha passat més? Pues que la gent m'ha dit que han escoltat el podcast. Hi ha hagut gent que m'ha dit he escoltat el podcast. Hòstia, les 20 persones que han escoltat el podcast són de Malgrat. M'ho han dit 7 o 8 tranquil·lament. No hi ha tantes, Però m'ho han comentat. Algú ha m'han dit, mentit. Aquí vull anar. Algú ha mentit. M'han dit, sí, he vist el teu podcast. Jo entenc que el que vol dir és que han vist algun reel del podcast. No. Jo crec que han vist que fas un podcast. També, encara pot ser millor. Però jo els he preguntat perquè m'agrada com apretar. Dic, sí? T'ha agradat el capítol? Has vist el capítol sencer? I algun s'ha tirat enrere aquí. No, el reel. I algun no, algú m'ha dit. Ha apostat. Sí. Ha fet. All in. Veo tu bluff i pongo yo más, saps? Sí. I tio, t'he de dir, m'ha fet il·lusió. A mi m'agrada que em menteixin. A la cara. M'agrada que em menteixin, però la T'importa mentida... lo suficient perquè em menteixis, no? Correcte, la mentida que busca que tu et sentis bé. Aquesta mentida estic a m'encanta favor. i que n'hi hagin cada cop més. Ma mare és molt d'això, Pues que, clar que sí. perquè m'estima. I s'ha de fer així. Si m'has de dir una veritat que em sentarà malament, calla-te. Així Digue'm és. una mentida que em faci estar a gust. Ma mare ho fa d'una forma que saps que és mentida el que està dient i que per tant has de canviar l'actitud. Té un sí molt peculiar de... T'agrada? Sí. No, doncs aquesta mentida no m'agrada. Jo vull creure-me-la. Vale, tu vols Vull que em faci sentir bé la teva viure en mentida. una torre de... Sí, però de marfil. fes feina amb la teva mentida i després sigues coherent amb la mentida. Clar. Si tu avui m'has dit que el podcast t'agrada, si d'aquí 3 setmanes ens veiem, et tocarà ser coherent perquè preguntaré què tal el capítol d'aquesta setmana? I més et val haver-lo vist. Clar. O mentir molt bé i que jo em segueixi creient que, saps? O m'agrada aquesta mentida. anar a criticar, en plan, no, és que heu perdut força. Saps? Era No, més però de la llavors primera temporada. ja He fet està- diverses temporades en el meu cap. Llavors ja està caient en una mentida, perquè seria mentida, una mentida que no em fa sentir bé i aquesta no m'agrada. Jo vull una mentida que em faci sentir bé. Una mentida que em cregui i que em faci sentir bé. Fi. Em post de la mentida. Després, a la festa de Sant Joan, he estat més coses que m'han passat. He estat ballant drum and bass, Drum and bass. Drum and bass. durant 3 hores amb xancletes. El dia següent se'n van pujar els 2 bessons perquè ja no estem per aquests tutes. I et diré una cosa més, no drum and bass qualsevol, drum and bass català. Ding, dong, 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 pop, pop, pop. Drum and bass amb un toc extra de vergonya aliena, vale? Però està bé perquè m'agrada, perquè és un exemple... Com és drum and bass exactament? És bàsicament una línia de baix molt marcada a la que de cop li afegeixen un... És una mica jazz de serpientes, no? De Rick and Morty. I a vegades hi ha moltes veus melòdiques i tal, està molt bé, i és molt rítmic i te mous i és divertit. És divertit. Modernet. El ball és així. Què? Això és una mica de rapero, no? Sí, però molt ràpid. 180 BPM, no vull inventar-m'ho. Potser més. Segurament més. Bueno, Aquí tirem triples com... RPMs. Molts RPMs. Són BPMs. I m'agrada el drum and bass català específicament perquè és un exercici d'apropiació cultural, però de baix cap a dalt, saps? Perquè és Catalunya apropiant-se culturalment d'una música anglesa, perquè és originària anglesa. És com si s'apropiés del vals. Sí, fer-li apropiació cultural a Anglaterra, que literalment feia apropiació cultural, rotllo, físicament s'apropiava culturalment de temples, doncs tu li estàs jugant una mica la carta del reverso de l'1, però de baixa intensitat, li estàs robant uns ritmes. Clar. És com si... Jo tinc la teoria de que si ens apropiem culturalment de Sud-amèrica,
sobretot els llocs que han sigut colònies espanyoles, no està èticament tan malament perquè és com nosaltres us vam imposar la nostra cultura i ara estem adaptant al que us heu Això convertit. ho veig barreja de cultures. D'anada, de tornada. Així és, un boomerang. Està tot bé. Amb els anglesos no és tan així, els anglesos és més unilateral. I res, d'aquí un shout-out al cantant del grup aquest de drum and bass català, el senyor Oca, que Senyor Oca, forma com jo part d'un col·lectiu calp. que és el de persones calvitzades de Catalunya, que som És tres... Géminis i tot. Segurament, podria ser. Té energies Géminis. És la teva... És 3 voltes rebel, perquè és calvo, víctima de la crisi dels 30 Hòstia, que dur. i català. Així és, 3 voltes rebel. Tres voltes Shout-out per al senyor Oca. Molt bé, molt bé. Els seus problemes tindrà, no? També. Alguns tindrà, sí. Pobre, tocant amb el Grat de Mar per Sant Joan. Bueno. I ja, per anar acabant, he begut massa. Senyor Oca o senyor Roca? Oca, Vale. És el que senyor Oca. senyor Roca és un sinònim per dir vaig al lavabo. El senyor Roca... Haurà tingut les seves èpoques, però no ho sé. Drum and bass, sí, també acompanya a la Roca. Jo em referia a fer caca, No... Ah! Sempre tires cap a la cocaïna, Sí, jo he entès com el senyor Roca. No. Bueno, doncs... Caca fa tothom. Sí. Coca... Coca. Per Sant Joan se'n fa. Quasi tothom, però... Sí, després de la secció parlarem de litúrgies de Sant Joan. Molt bé. I últim, ja del tema. Pues pots entendre tot el que t'he explicat, que he begut massa aquest cap de setmana. Aquesta setmana en general he begut massa. Hi ha hagut 3 celebracions, bueno, he begut molt. I jo t'he garantitzo ara mateix que deixo de beure. Des d'ara fins a qualsevol següent celebració ja no bec. Un dissabte. Per això avui estem amb aigüeta. Ni birra ni gazpacho. Ni gazpacho. Perquè he decidit deixar de beure oficialment una llista concreta de coses. Vale. Per començar, ja no beuré mai més birra calenta. Només calenta. Birra calenta, no. Si la birra s'ha escalfat, senyal de que no te l'hauries d'estar bevent allà. Pregunta. Si no està a prop d'una nevera, és que no hauries d'estar bevent, potser. Pregunta. En el cas de què? Aquesta teoria és bona. En el cas de què? Clar, és que els tios som una miqueta fantasmos en això. En el cas de que et vingui un senyor i et digui no, aquesta birra te l'has de beure calenta perquè és belga i així s'aprecien molt més els matisos. És la millor raó possible per dir no vull aquesta merda. Vale. Sí. Un altre tipus de birra que deixaré, la cerveseta de l'última pel camí. Mai fa falta, l'última pel camí. Estàs en un bar i l'última pel camí, no te la poses en un got. A la prèvia de casa. Vale. No, agafem l'última pel camí, al taxi. Aquella que es porta en bosses, en la bossa verda aquella. Si l'has de ficar a una bossa, no te l'has de beure. Vale. L'última pel camí. A mi m'agrada una mica aquella, Pues s'ha de descartar, perquè és la que te la lia, el que et fa el camí més curt. La que et fa el camí més curt, veus... Que la birra del camí et faci el camí més curt, pot ser un indicador de que tens un problema. Bueno. Un altre que vull deixar és la cerveseta després del pàdel. Tot cervesetes, Això és de psicòpata, o sigui, no pots fer una cerveseta després del pàdel. Vull deixar la cerveseta després del pàdel perquè vull deixar de fingir que m'agrada el pàdel. Ja no torno a jugar al pàdel. Vale. No t'agrada el pàdel? No. Vaig estar intentant-ho, però no. A mi em sembla divertit. Sí, els primers dies, que és fàcil adaptar-se i tal, però després quan la gent... Però crec que són jugar a les pales a la platja glorificat. Sí, i quan la gent comença com a donar-li en sèrio, ja entren uns egos i unes coses que no... Per tu. És durillo, això, sí. Jo el meu ego me'l gestiono amb el meu podcast. És que he guanyat un campionat. Sí, molt bé. I paga-li la manutenció al fill. Però tot això no ho veuré mai més, només amb l'excepció de que em vingui molt de gust. Està bé tindre aquesta excepció. Jo només faig les coses quan em venen de gust. Només si em ven molt de gust. A mi que no m'obliguin. Correcte. I ja, per tancar, l'últim que vas fer aquesta setmana és que he descobert música. I aquesta secció saps que no la pots tallar. No. Ja has recomanat al senyor Oca. No l'he recomanat. Ja has recomanat al senyor Oca. Escolta. Només una de les dues coses. Jo et tallaré una de les dues coses. O surt el senyor Oca o aquesta. Però aquesta secció no la talles. I aquí dic ara mateix que no he recomanat el senyor Oca. Tot i que la cançó que té a Madala és divertida. Li faré un pitido, Cada cop que digui senyor Oca, li faré un pitido. El que recomano és, no una cançó, recomano un podcast. El nostre. Que és, a part del nostre, amb un nom quasi igual de senzill, que es diu Cornucòpia d'Euterpe. La Cornucòpia d'Euterpe és un podcast que fa un recull de música variada. Cornucòpia, què significa? Crec que era una mena d'instrument d'alguna mitologia.
però no estic convençut ni vull que se'm faci quote d'aquesta frase. Vale? Vale. Però la Cornucòpia d'Euterpe és un podcast on bàsicament és un exercici d'arqueologia musical que fa un amic de la casa, que és en Marc Oliva, a qui li queda molt Marc bé. Oliva. Li queda molt bé això de ser arqueòleg. I bàsicament, bueno, més que arqueòleg, en Marc seria com aquest tio de les pel·lis que porta 35 anys amb un programa de música nicho emitint des del sòtan de casa de la seva mare. Sí. I que al final de la pel·lícula depens d'ell per enviar un missatge a la ràdio perquè us estan invaint els aliens i tot això. Sí, estava pensant en Transformers, per exemple. En la nova pel·lícula de Transformers hi ha el Marc Oliva i està així en el sòtan. Però és que en moltíssimes pel·lis surt el mateix personatge. L'Optimus Prime està enviant un missatge i l'ha de desxifrar. En Marc Oliva és ell i aprofita per ficar-te cançons, recull de música molt guai. De moment ha penjat un primer capítol que es diu Ràpid com un àpid. I és de música molt... Bueno, has d'estar en una bona posició perquè és molt ràpida. Potser no l'escoltes. No és drum and bass, però són uns ritmes molt... És puro efecto doble. Has de tenir oïdes... Petites pistes resumides en 5 segons. Tot compacte. Pues, feu-vos un favor i escolteu perquè està per 0,5, boníssimes. Però... Ho fa per estafar a Spotify. Fica molt més contingut. Ha sigut Sant Joan. Llavors, una de les coses més icòniques de Sant Joan, a part de les fogueres, són els focs artificials. Jo que et parlaré de focs artificials. Serà la meva secció. Tu parlaràs de focs artificials? Una mica. No tan bé com jo. Segur que... Jo he fet una especificació, un monòleg, quasi una tesis de focs artificials. Perfecte. La meva secció és sobre extensa. Per què ens agraden tant. Ah, no. Potser la teva està millor que la meva ara. Ja veurem. No, ara no vull fer la meva. Doncs tanquem aquí. Com que s'ha desinflat molt ràpid, no? Ha tingut autoconfiança uns segons. Pum! I després una arrogància molt dura, però després, arrogància fins la primera conseqüència. Doncs els focs artificials, jo crec que ha passat una cosa que van tindre la seva època durada fa uns anys. Al principi els focs artificials eren easy, eren fàcils, o sigui, tu tires un coet, explota i tal. Però després va haver com una època durada en què es va començar a experimentar. Es van fer formes d'animals amb els focs artificials, no? Estic parlant del 2010, 2012, cap aquí. Altres recorreguts, no? Focs artificials petits, focs artificials que exploten immòbils, fonts... Moltes coses comencen senzilles i desenvolupen cap a fer formes d'animals. Per exemple, els globus. Sí. Primer eren normals, com rodons, i després van començar a fer formes de globus. I hauré de buscar-ho, i ho buscaré i ficarem en els comentaris com es diu. Hi ha com una no sé si dir-li espectacle, que és fer formes variades, i moltes d'elles d'animals, amb el que és els ous i l'escrot. I hi ha un... I t'ho prometo que no és broma, Hi ha un rapero... Hi ha un rapero... També és rapero, no? Hi ha un rapero... O sigui, fa això, però també és rapero. Un batallero d'aquests blond, es deia, de Batalles de Gallos, que tots els del circuit de Batalles de Gallos diuen que fa unes meravelles molt heavies amb els ous. Què li dius a aquest senyor? Potser rima com la merda, però no t'hi fixes. No, a part rima molt bé i té alguna mena d'Asperger perquè té com unes capacitats molt rares, a part de les genitals. Tindràs Asperger, però que no se't donin bé les matemàtiques, però sí, mira, jo faig animals amb els ous. També l'he vist com fer una cosa que és que li dius qualsevol frase i et pot dir la frase al revés i dir-te el número de lletres que té, però instantàniament. Pam! El que no sé si pot fer-ho simultàniament mentre fa formes amb els ous, això ja no ho sé. Clar, potser no li arriba la sang. Però les dues coses són impressionants. Poc útils, però impressionants. Bueno, però és que l'art no ha de ser útil. Tens tota la raó. Per això és artista. Exacte. A mi aquest senyor em ve a la festa de compleanys, em fa un animal i... No, que faci el que vulgui. I jo, primer li dic, què està fent aquest senyor aquí? No li convido jo. El cumple del meu sobrino de 6 anys, no? No, Blon, no era para este espectáculo, no! I jo... L'avestruz! L'avestruz que justament és com... Fàcil, és el fàcil, no? Sí. És l'inicial. El seu seria l'anèmona, no? I de cop i volta a l'octopus. El més fàcil és fer la rata topo desnuda, no?
Ja n'hi ha prou. El topo estrella. Quines imatges dolentes, tio. Bueno, tot el que els petardos Sí, van tindre la seva etapa durada. I ara ja no. Ara és com que després de fer tota aquesta creativitat back to basics. com que s'han relaxat una miqueta. Vale. I llavors jo porto diverses idees de petardos per innovar un altre cop. Tornar a fer el que vindria a ser malabars amb la polla, com aquest senyor, fent el sinònim. No pots estar fent malabars amb la polla tota l'estona, però de tant en tant, quan la gent ja no se'n recorda que es poden fer, pam! Bimba! Increïble. Té per tu. Oi folles, Gargamel. Gargamal? Carcamal. Carcamal. Oi folles, Gargamel. Per què m'estàs donant iteracions del mateix? Sí, que estic tot. Baxamel. Oi folles, beixamel. Uf. És cap de setmana ja es nota, Albert, eh? Sí. Quan gravem entre setmana estem més comedidos. Ui, és que amb la calor aquesta estem... Saps com mosques tontes del flit? Que... Sort que hem deixat la birra, eh? Duríssima. La primera idea de petardos. Tu, fill de puta, has fet la secció curta, però ara la faràs duríssima, la meva. No, jo ara ja no. La primera idea és fer focs artificials amb missatges. Vale? I hi ha una espècie de focs artificials que són focs artificials que soten joguines, que això agrada molt a la canalla. Hòstia, no vull... Existeix això? Sí. Rebenta i allò pues, et solta, jo que sé, un camionet. Ho veig com molt perillós, com innecessàriament perillós afegir-li objectes perquè la deflagració rebenti, penya. Pam! Pam! Camió en la cuenca del ojo. Sí, així és. Vale. I llavors... Has science gone too far? Això agrada molt a la canalla, sí. perquè a la canalla li agrada les coses una perilloses. Una visita al metge li flipa. No? Sí. Té un tubo d'aquests de fer pompes incrustat dintre del globus ocular. A qui no li va agradar això? A qui no li va gustar? Exacte. I llavors jo faria el mateix, però com si fossin galetes de la fortuna, vale? Que sortessin missatges. Vale, pensava que era com amb els focs artificials missatge. No, més pam, directe cap a tu. I l'evita un missatge, una targeteta, l'agafes i ho llegeixes. DM. I això pot ser coses boniques, en plan, que et solti un missatge de t'estimo, vols casar-te amb mi, estem abraçats, ets el meu millor amic. Pots dirigir a qui li va el missatge o es dispara? Bueno, dispara i potser li surt estem abraçats. M'he de casar. És el que n'hi ha. Bueno. T'estimo en el teu pare. Quan l'odies, és un alcohòlic, però bueno, és un tema familiar teu. Hi ha gent que estima el seu pare. Sí, jo estimo molt a mon pare. Vale. És que ho has dit com si fos una cosa òbvia. No. Vale. Shout out als nostres papes des d'aquí. Gràcies, papa. És que m'agrada shout out. Ho he notat. T'agraden molt els anglicismes, eh? Yes. Perquè ets de Barcelona. I llavors també poden ser missatges neutres. Per exemple, tu rebentes un coet al cel i va soltant targetetes de Vendo Opel Corsa. La gravetat normalment s'arrodoneix a 9,8. Exacte, he dit, per què m'està dient això? Informació, tu pots soltar facts també, com vols, sí. O també pots dir coses negatives, que una notícia dolenta, si te la donen de forma espectacular, doncs mira, almenys és una miqueta més això que t'endús. Què prefereixes, Fri? Què preferiries? Que la teva parella et deixés per WhatsApp o un petardazo o que estigui al teu costat, estigueu junts a Sant Joan, encenguis el coet, baixi al cel, pam, rebenti, me follé de l'oficina, baixi el paper, l'agafis i llegeixis en veu alta: fa molts anys que no t'estimo, em vaig apuntar a fer triatlons perquè així et veia menys la teva cara d'imbècil, vull deixar-te. I et giris i ja no està amb tu la teva parella, s'ha anat, ha aprofitat per fer un McLaren i ja no està allà al teu costat i no la tornaràs a veure. Que et faci el típic que l'estàs llegint per tu i la gent no, en veu alta plorant. Hòstia, duríssima. Per preferir que lo diga a sobre de la taula, pujant a sobre de la taula plorant, tremolant. Aquesta opció, sí, quan més dramàtic. Els amics que havien vingut del grup de triatlon així
Tots ja ho sabien, però... Clar. Pues la segona, sí. Home, Més almenys drama. és una història. Drama Queens. Et dona una narrativa. Segona idea. Són 3, Has fet... O sigui, està sent una mica cap amunt, però jo crec que serà un bon programa, això. I tant. No ho he dubtat en cap moment. No ho deia per mi. Vale. Com autoconvencent-me. Sí. Hauràs de dir això. Segon... Hauràs de dir això. Estaves molt optimista, Potser sí. Acaba de veure el temps i s'ha cagat a sobre. Potser sí. Tenint en compte Poden fer podcasts més llargs, no els escolta igualment ningú. També és veritat. Segona idea de petardos. El meu avi era una persona que ens estimava molt, però era una mica poruc. Potser una cosa per l'altra, no? Ens estimava tant que patia per nosaltres. Llavors sempre em deia, per Sant Joan cuidado, perquè un amic meu va agafar un petardo i li va rebentar la mà i li va rebentar 3 dits de la mà. Vale? Va perdre 3 dits de la mà. Es va quedar amb aquests dos? Es va quedar amb els que pots fer lo això? Suficient per fer així, sí. Per agafar pinça. Pues mira, No? Com un robot de l'espai. molt millor així. Sí. Sí, el gros. Sí. Si has de salvar-ne un, Agafar el gros. El gros. Sí, clar, que té prencialitat. el gros. Sí. Un sol, I llavors, amb dos ja endavant. sí. Amb un sol, Bueno, pots fer una mica de Garfio. una mica, però No? prefereixo dos. Sí, clar, jo també prefereixo. 5, si tu em preguntes, Si em 5. preguntes, 5. 6? Un amic meu tenia 6 quan va néixer i van preferir 5, li van treure. Sí? En Didac, shout out per en Didac des d'aquí. I era prènsil, era movible el 6è? Crec que es movia simultàniament a l'altre, eren 2 grossos. Eren 2 grossos? Sí, Hòstia. Clar. eren 2 grossos. Però van dir, menys bullying. Hi ha un relat del Quim Monzó que va sobre una família que tallen els dits als seus fills i al final només neixen amb 4 dits per mutació. No, o sigui, es folla completament el darwinisme, no, això? Però bueno, és Quim Monzó. O sigui, és un relat de gràcia, d'humor. Total, que els petardos... un petardo no et pot fer recuperar un dit perquè és impossible. No, és veritat que No. són al revés. Exacte. Perquè no és màgia. El que sí que et podem fer és ficar-te pròtesis que tirin petardos. Això sí poden fer. No. Això sí poden fer. I llavors és una mica com ara jo sóc el petardo. M'ha donat un petardo i sóc el petardo. Com Spiderman. Com Spiderman, Vale. li va mossegar una aranya i és l'home aranya. No? Vale. Com aquell amic o amiga de la infància que un cop es va liar amb un fatxa i va acabar sent fatxa. No? Que això ja passa. Li he posat cara i tot. Ja passa, que jo crec que és com una ETS, una mica. Jo crec que està pujant tant el feixisme a Europa perquè la gent està tenint relacions sexuals sense protecció. Sí, Amb deu persones ser feixistes. aquesta la... És aquest. Sí. Així que faig una campanya que és pulserita d'Espanya, primero protección y después tira la caña. Què t'ha semblat d'aquesta idea? Con Coco Condón i després aquesta. Et segueixo, estic amb tu, Albert. Pilot automàtic, no? Sí. Que aquest tio digui gilipollants. M'has desinstal·lat el sistema operatiu. Pim, pam, pam, pam. Hi ha hagut com unes caramboles aquí, Nadal a 3 bandes que m'he perdut, tio. Llavors només em queda fer. Sí, així és. Porto una secció que és sobre el foc, les tradicions de Sant Joan i per què ens agraden, no? Ha Sí. sigut Sant Joan, la nit més curta de l'any, molt mística, molt pagana, molt Que no és veritat, nostrada. Va, em pots treure la il·lusió abans de començar la secció? Sí. Ja? No, És el dia la més curta de l'any. És el dia 21. Vale, doncs és Que pràcticament, és el solstici, són 2 dies després. pràcticament la nit més curta. Sant de l'any. Joan no és... La gent s'equivoca, això. Sant Joan Pràcticament. no és el solstici d'estiu. És la festa amb la nit més curta de l'any. Para. I, bueno, és gairebé, aquí a Catalunya és gairebé tan important com cap d'any i té certes litúrgies, vale? Així és. Es fa una foguera, es menja coca de Sant Joan, de crema, de lo que sigui, es tiren molts petards i es veu molt. La meva àvia hi havia més litúrgies que afegia, que era... Es fa un post al dia següent dient han contaminat la platja.
per exemple. Aquesta també és. O Respect the Dogs, coses així. Sí. La meva àvia tenia una litúrgia addicional que era que em feia escriure en un paper les coses dolentes que havien passat durant l'any i tirar-ho a la foguera per cremar-ho i passar endavant, passar pàgina. La meva àvia tenia moltes litúrgies. Quan m'he posat a pensar en això, tenia moltes com una que era... Perquè el teu avi era fora d'Espanya. Àvia. Era catalana. Era catalana. És que Sí. això es fa a fora d'Espanya. O sigui, això es fa a Espanya. A països del sud, diguéssim. Doncs la meva àvia és catalana i ho feia molt. Tenia més tradicions, com per exemple que a les veles de les espelmes dels pastissos d'aniversari s'havien d'encendre sempre amb mistos. No podies encendre-la amb matxero, encenedor, lluminola, res, mistos, perquè si no donava mala sort. I tenia més tradicions, com per exemple que la nit de la missa del gall Es sacrificava havies de un ficar primogènit. una vela i deixar-la tota la nit encesa a la finestra per tenir mala sort. O sigui, moltes tradicions relacionades amb el foc Sí. que ens feia pensar que la meva àvia probablement era piròmana, potser gallega, que els agrada bastant, però sobretot el que estava era obsessionada amb el foc. I hi havia una tradició que era per als aniversaris estirar les orelles Així tantes és. vegades com anys feies. Però jo crec que quan ella va instaurar cremava aquesta, les orelles. ella volia cremar-nos les orelles, però li van dir no, ja, prou. I el que he vist és que Catalunya com a nació està obsessionada amb el foc. Ens flipa el foc com a societat. No, el que deia, com els gallecs amb els boscos i així, però ens flipa com a societat per moltes coses. Els Fem dimonis. molts esdeveniments amb foc, pólvora, petards. He pensat uns quants que són Sant Joan, els Diables, el Correfoc, la Patum de Berga, els Bestiaris, Cap d'Any, les falles low cost que feu a Badalona, El dimoni. el dimoni, els petards que anuncien gols del Barça, totes les festes populars a full de petardeo i traques, el piromusical de Montjuïc, el concurs de focs artificials de Blanes, els trabucaires, els que escupen foc, els que gravaven vídeos a YouTube el 2006 o 7 fent foc amb Colacao. Aquests també eren molts catalans. Les calçotades, les BBQs, les barbacoes... Quin fàstic. El tió. BBQ. El tió no deixa de ser un tronc de llenya, que segurament en algun moment es cremava també. Els contenidors d'Orquinaona, la flama de tot un pop en moviment... Que tu em diràs, Els tirotejos de la mina. és valenciana la flama de tot un poble en moviment. I jo et diré, calla-te, que és la meva secció. Ens flipa molt Què és fer la flama soroll. de tot? Què? És la cançó La Flama de Obrim Pas, Vale. que per mi és himne català. Tot i no sé català. Ens flipa fotre soroll i cremar coses, estem d'acord. Està bé, molt bé apropiar-se d'uns companys Per això ens agradava molt valencians. el túnel de Gaza del Primavera Sound, però això ja és un tema antic. I em vaig preguntar, per què ens agrada tant el soroll, el foc i tot això? I he fet una investigació i t'he portat les Has raons... fet un màster d'un màster? Sí. El per què el català de mig, el català de bé, li agrada el foc, el soroll, els petards, la flama i tot aquest tema. Raons per la que ens flipa. 1. Perquè no tenim exèrcit i no tenim accés a armes de foc ni una gran cultura d'esports de contacte. I diràs, i això què correlaciona amb el foc? Doncs perquè tirar a un perfil molt concret d'home, divorciat o no, que fa servir tirar un supergato com una manera de sublimar la seva masculinitat, els petardos, La traca és molt d'això. la traca, Traca els gran. petards, els coets, una cosa com fàl·lica, com tal, li Gorda. encanten perquè són la manera de performar la masculinitat. No? Diu, mira quin coet que he portat. Bimba! Mira, molt més gran, mira, el meu coet és molt més gran que el teu. M'he gastat 800 euros en I fa coets. pum, molt més gran que el teu, molt més pum que el teu. El meu coet val més que la manutenció que li passo als meus fills. Fum, pa! Fum, Elon pa! Musk, yes! Toma! Pum, Ilia Topuria, Maria Rosa, sisplau, torna. Aquest tipus de català li encanta aquest tipus de petardo. Més raons, perquè ens recorda el bandolerisme. No sé per què, d'alguna manera, tota la pirotècnica catalana... també s'utilitza a vegades en aquestes festes. Els trabucaires. Els trabucs. El trabucaire és l'exemple més clar de que ens encanta aquesta com cultura del bandolerisme que per alguna raó hi ha un català concret, un catalanista concret i català concret que li encanta, li fa trempar molt fort aquesta mena de... Li posa trabuc al trabuc. Li posa molt trabuc al trabuc. Escoltar els petardos i els fa creure que està a les guilleries i que és un bandoler, un company d'en Serrallonga. Sí. I per alguna raó creiem com que era una etapa durada per la nostra cultura i ens encanta. Tot i que segurament els nostres avantpassats a l'època d'en Serrallonga tenien una vida més semblant a la de Jo canto i la muntanya balla o els drames rurals
que no pas a les llegendes d'en Serrallonga. Però, tenien vides més tristes que la vaca és cega, saps? Però ens agrada pensar en, sí, que guapa devia ser aquella època. O simplement per dianditzar una fàbrica, treballant 20 hores. I per això els petards els porten també a aquella època. Perquè perden dits també. Hi ha la possibilitat de perdre dit. Per què ens agrada també? Perquè és una manera passivo-agressiva d'insultar algú. Per exemple, en el dimoni que feu a Badalona. Nosaltres som molt passivo-agressius. Intentem evitar el conflicte. I llavors creem figures de coses que no ens agraden. No? Així és. Perquè és la nostra manera de dir, mira, això és molt dolent, no m'agrada. Ens agrada ser passivo-agressius per evitar el conflicte. El viol, dolent, et cremarem perquè ets un dimoni, no sé, perquè el que no tenim collons és a no votar-lo. Cremar una efígie d'una persona és una mica heavy, Bueno, això es fa, no? El van cremar. Tu te'n recordes quan van fer un muñeco del Puigdemont i el van cremar? Això és veritat que no era molt catalanista que ho va fer. No. Ans al contrari, no? Ans al contrari. El cremem, fem, mira, has vist que no et recolzem, però majoria absoluta, pam, demostrant una vegada més que la passivo-agressivitat és una tècnica molt menys efectiva que l'agroagressivitat. Perquè ens agrada molt treure'ns les frustracions. Som una societat una mica complexada i frustrada i una activitat amb la que puguis perdre els dits és la manera que tenim com de treure aquesta frustració. Un suec fa alpinisme extrem i pot perdre els dits allà. Nosaltres ho traiem amb petardos. Així és. I anem al rocòdrom. També, ja les dues últimes raons, ja t'he dit que era curteta. És una perquè ens encanta dir que tenim seny i rauxa i és com la nostra manera de dir ei, que també m'ho sé passar bé, mira com cremo això. És com el meme aquell d'una bossa de patates aquí fa està loca, saps? Pues així, estamos locos, ja el buscaràs. És una senyora que té una bossa de patates ficada aquí i la frase posa alguna com està a tope de loca, saps? Pues nosaltres som això, mira que boig que estic, mira quina font. És una sabeta, ping, ping, pam. Ping. És com... Bengales. Catalunya com a societat és la noia bàsica catalana, la white basic girl, aquesta que porta tatuat un mig cor i mig cervell. I és que... O un infinit. Estic boig. Sí, o l'infinit a sota del cor i el cervell. A vegades com geomètric. Segurament potser pot també tatuat la silueta d'Àfrica. Molt probablement. I una clau de sol. Jo estic boja a vegades també. Pues Catalunya és una mica això. I tirar focs és la nostra manera de dir ei, que jo també la sé liar. Cuidado. Cuidado, Cuidado amb mi. Però a l'hora de la veritat no cal que tinguis cap cuidado amb mi perquè ni un paper a terra. I per últim perquè ens encanten els plans socials que ens donen una excusa per emborratxar-nos. Així és. I hi ha 1000 plans socials que ofereix Catalunya, però no són a l'abast de tothom. En canvi, aquests que són de foc són una mica a l'abast de tothom. Si tens vertigen i no pots apuntar-te a castells, als diables. Si tens poca personalitat... Timbalers. Si tens poca personalitat i no pots fer gegants, no. Això no ho entenc. No, mentida. Havia ficat, si tens personalitat i per tant no pots apuntar-te als geganters, pues diables per tu. Però per què no tens personalitat si t'apuntes als gegantes? Oi, per mi són uns NPCs. M'agrada molt el gegant aquell que mouen i té les mans com la persona que tontes. només està apuntada a geganters, o sigui, quasi totes estan apuntades a diables, geganters i castells, geganters i rauxers, m'és igual, i timbalers, tot. Però si només estàs apuntat a geganters, patata i mongeta, no? O sigui, no tens cap personalitat. I això és així. Si és així, és així. I per últim, perquè tenim una mica de superioritat moral i no ens quedem superiors a apuntar-nos a CrossFit o Run Clubs. Però al final, qui s'apunta a Diables s'apunta el mateix que s'apunta un que s'apunta al running. Per follar. Sí. I ja està. Bàsicament, Albert, ens flipa el foc perquè som catalans i som catalans perquè ens flipa el foc. Hòstia, és que tinc una anècdota una mica... M'encanta concluir amb una frase lapidària que no vol dir res.